Què passa, penya d'adolescents.cat, com esteu? Jo estic mig bé, mig malament, perquè a mi el tema del fred m'agrada. Jo, durant l'estiu, doncs, anhelo el fred, vull dir, tinc ganes que vingui el fred, de manteta, de llar de foc, de rotllo, tenir fred a les mans, de mans a les butxaques, això a mi m'agrada, però és que de cop i de volta a principis de desembre, pataplas, que ha vingut un fred que s'ha te'n va la castanya. Vull dir que no és normal, que avui el meu poble està a menys 4 graus, que mireu els meus llavis, tios, tinc els llavis fets una puta merda que estan tallats on està el meu cacau, que m'he dit aquesta puta merda, que no m'agrada gens tenir els llavis tallats a mi. Hòstia, a sobre tinc una jaqueta que m'agrada molt, que no té caputxa. I ara mateix, una jaqueta sense caputxa has de portar gorro pels collons. I jo sóc un desastre. I quan descuido el gorro, doncs, se'm congelen les orelles. I jo, no sé si ho haureu notat, un moment que em fico bé el cacau. Jo tinc les orelles bastant grosses. O sigui, de petit això era més bèstia encara, perquè, vull dir, el tema del meu cap era molt més petit i les meves orelles tenien el mateix tamany, i clar, tenia les orelles gegantines, i ara encara les tinc grosses, però clar, si això es congela i es fica vermell, és molt ridícul. Llavors, entre el canvi de temperatura, per exemple, te'n vas al puto metro, vale? Vull dir, entres al metro, allò ja és l'infierno, fa calor, pues estàs en zona de confort, però quan surts a l'intempèrie, vull dir, clar, un dia se'm cauran les orelles. I bueno, i aquí del que són unes golfes, aquí a l'estiu fot una calor de l'hòstia, perquè toca el sol allà a sobre la teulada, això és la teulada, i a l'hivern fot un fred que et mors, i per això crec que el meu avi sí, el meu avi aquí em va deixar una cosa. Tu, me cago en la mare d'Antano, se m'ha acabat la bateria de la càmera, estic convençut, i no és conya que és pel fred, que el fred fa que les bateries s'acabin abans. El meu avi em va portar l'altre dia això. Anem a mirar si és funcional. Però normalment a mi aquestes coses em fan fàstic. Vull dir, les coses que treuen calor o fred no m'acostumen a agradar gaire. Oh! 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 No, no! Ah, no! Oh, hòstia puta! Oh! No, no! No, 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 no! No, hòstia, quina olor plàstic, tio, avi! Oh! Que s'estava cremant, això! No, això no ho utilitzem més, molta olor plàstic, oh! Hòstia, fot tota olor plàstic, això, ara! Cago en la mare d'Antano! És que no puc gravar aquest vídeo. L'altre dia el vaig començar a gravar. Avui és un vídeo que vosaltres m'heu dit, en comptes de demanar-me consejos, us heu confessat a mi. M'heu explicat les coses que heu fet a la vida, que majoritàriament, en sèrio, esteu putos malalts, sou psicòpates. L'altre dia vaig intentar fer aquest vídeo i quan vaig acabar-lo de gravar, el micròfon aquest, doncs no sé, va deixar de funcionar i se'm va anar a tomar pel culo todo. I ara tinc l'estudi intoxicat d'un plàstic xungo que ve d'aquesta merda calefactor, que això segurament això ho van construir l'any 34 abans de Crist. Hòstia, quina peste! Quina peste! Home, no, home, no! Venga, va, compañeros y compañeras, empecemos con estas confessiones. Jo fa poc vaig tenir un d'aquells dies que et fas 7 palles abans de les 10 PM. Just acabava la 7ena i em truca la meva nòvia que ve a dormir a casa. I clar, a la nit vam follar i jo no vaig treure ni gota. I ella es va quedar tot sorpresa i alarmada i vaig haver-li d'explicar. Punts suspensius, anònimo. I clar, li vas haver de confessar a la teva nòvia que eres un pajero. Però perdona que t'ho digui, la teva nòvia ja ho sap. Les nòvies ho saben tot. Però també una altra cosa, nano, que te la pelis 10 vegades en un dia, i que a la 7ena et truqui la nòvia és greu. Vull dir, tens les mans fetes una merda i el teu penis és un penis, jo què sé, tio, de semidiós, perquè si no, tio, et quedarà tot allà desgastat. Em vaig liar molt fortament amb el meu professor de repàs i després mons pares li van pagar les hores de classe. Ell va acceptar
Els diners, em sento utilitzada. I un emoticono d'aquelles. No! Sincerament, preferiries que el teu profe li digui als teus pares una cosa, a les hores aquestes que m'heu pagat que havien d'estar fent classes de matemàtiques, li estava menjant la boca i estava magrejant a la teva filla. No cal que m'ho paguis, això ho faig gratis, tio. Home, millor que accepti la pasta, no? Que quedi entre vosaltres. Collons, canvia de profe, aplica't, que si vas a que si es repeteix que les coses no em diran tan bé, no ens podem anar permetent liar-nos amb el professor. És que, per favor, una mica de respecte, que els pares van pagant aquí, tu... Proseguim! Estic d'alguna cosa amb una nena. L'altre dia vam quedar... Mireu, farem una cosa, jo faig faltes d'ortografia, però si una persona m'escriu quedar d'aquesta manera, jo no leo, jo no puedo seguir con esto, vull dir, next one. Quan era petita li vaig mossegar la teta a ma germana i li vaig fer sang. Em pensava que treia llet. Això és mentida, col·lega, a mi no m'ha de col·lega, perquè aquella penya també un m'ha dit quan la meva germana no mira, em fico el seu raspall de dents pel cul i llavors... Mentida, fantasma, Casper, que ets un Casper. Li vaig trencar el braç a la meva germana petita. Sempre he dit que va caure per les escales i em sento fatal cada vegada que hi penso. Bueno, sí, tens un problema, Pau, vull dir, conyo, empujar la teva germana per les escales és greu, i si es trenca el braç encara. Li donem el perdó? No. Jo només transmeto el que em diu la tortuga, Jo no sóc ningú per aquí, per donar o no a les persones. Jo simplement sóc un xaval que està a les golfes dels seus avis fent vídeos, tio. Porto 4 anys colada del mateix... Colada? Escrit així? Next one. Estic fins als collons dels exàmens. Un dia, si voleu, faig un vídeo muntant una revolució, contra els exàmens. Li vaig clavar una forquilla a la mà de ma germana mentre dormia. Us doneu compte que sou psicòpates amb potencial, tio? Vull dir, no, ja sou psicòpates, no? Que potencial ser psicòpates? Clavar-li la forquilla mentre està dormint. Rotllo... Paus, què us passa? Jo sincerament pensava que la gent m'explicaria coses que de petita, alguna cosa d'aquestes, però és que n'hi ha de molt heavies, tio. De petita li vaig clavar la forquilla, veieu? Això de les forquilles és comú, no? Clavar-li forquilles als germans. Li vaig clavar la forquilla a l'ull a la meva germana. Em sento molt malament. Putata tranqui que no li va passar res greu. Clavar-li la forquilla a la mà mentre dormia era greu. Vull dir, era una persona malalta, però clavar-li la forquilla a l'ull... ¿Esto qué es? Next one. L'altre dia som 6 a casa i no hi ha qui estigui tranquil. Em vaig agafar i vaig tancar la meva germana petita, 11 anys, al balcó i em vaig posar a mirar la sèrie perquè estigués tranquil·la. Sir Joan, què he de fer perquè em perdonis? Doncs no tancar la teva germana al balcó, i menys ara, que es pot morir de fred! Això dels balcons es veu que és comú també entre la penya, La gent que té aquestes psicopaties, doncs tanca gent al balcó. Aquesta persona veiem que tanca als seus cosins. De petita, quan els meus pares no estaven a casa, tancava els meus cosins al balcó i els deia que miressin els ocells, que jo anava a mirar la tele. Sempre deia que la porta s'havia quedat tancada. Bueno. Ho deixem aquí, ja n'hi ha prou de psicòpates barbuts. Si us ha molat el vídeo, feu-m'ho saber. Jo me'n vaig aquí escalfar una mica. Doneu-li a